Ara comencem de nou la segona part després d'aquest petit break. Jo estic aquí per presentar a la companya Tracy Green, tot i que ja m'ha fet la feina el company d'abans, el professor Robert, que ha presentat perfectament a la Tracy. Només comentar-vos que bueno, és una coordinadora de lo que seria similar aquí a un equip de medi obert, només que allà soleixen altres competències. Situat a l'Eix Center i gestiona l'equip de promoció, intervenció i justícia restaurativa. I sense més preàmbuls ja li dono la paraula a la Tracy. Okay, thank you very much. Am I on? Moltes gràcies. Em senten? Molt bé. En primer lloc, moltíssimes gràcies per haver-me convidat a parlar-vos avui. M'ha agradat moltíssim el menjar, l'acollida que vam tenir aquí a Barcelona d'ahir. Moltíssimes gràcies. Estic aquí per parlar-vos sobre l'experiència des del punt de vista d'una professional. Aquest matí ja hem sentit el punt de vista teòric. Jo ara parlaré més aviat del que passa en la pràctica. Sé que ja sou, diguem, molt experimentats, teniu molta experiència, sou uns tècnics fantàstics i, de fet, és també molt important que tingueu gent al vostre voltant que reconegui la vostra feina a l'hora d'influir en la vida dels joves per fer que la societat sigui un lloc més segur. Així que moltíssimes gràcies per fer la vostra feina. Bé, us parlaré del sistema judicial anglès i galès, com ja heu sentit, l'edat de responsabilitat penal és dels 10 anys, és una edat molt, molt jove i segurament, bé, és un punt que difereix de la vostra pràctica. De què us parlarem? Us parlaré una mica de tot el sistema judicial amb el qual treballem i intentaré detallar sobretot el que anomenem les ordres comunitàries. I quan parli d'això, d'aquest concepte, de fet, hi ha moltes coincidències amb el que he vist aquest matí al documental. Jo quan digui comunitari o comunitària em refereixo al treball en el medi obert. Per tant, un petit concepte que vull aclarir. Quan parli de comunitat o de comunitari o comunitària m'estaré referint al medi obert. Aquest és el procés que seguim amb els joves. Començaré parlant de la justícia restauradora, els avisos, també les ordres comunitàries, com deia, i finalment les ordres d'empresonament. Començo, doncs, amb la justícia restauradora o restaurativa. La justícia restaurativa existeix durant molt de temps, però avui en dia està molt més integrada dins del sistema penal i sobretot per als joves. I el que està passant en la majoria dels serveis policials és que aquests serveis policials estan implementant cada cop més els resultats d'aquesta justícia restauradora amb els joves, sobretot, que han comès un delictes poc greus al carrer. Així evita que alguns d'aquests joves entrin al sistema penal de forma innecessària. Fa uns anys vam començar un procés era una mica l'enfocament de tolerància zero. És a dir, fa uns anys qualsevol mena de delicte era dut davant del jutge. I aleshores vam reconèixer nosaltres i també la policia que allò estava tenint un efecte molt nociu sobre la vida de les persones, sobre les oportunitats de les persones, però també estava saturant el sistema judicial i realment estava reduint molt les oportunitats dels joves. I vam parar una mica per plantejar-nos si allò que estàvem fent era correcte. I a partir d'aquí vam introduir aquest procés de la justícia restaurativa per a delictes poc greus. És un programa administrat totalment pels policies, és a dir, els policies poden doncs, trobar-se amb un jove que ha comès un delicte poc greu. Un criteri important és que aquests joves moltes vegades no han comès delictes abans, no han tingut cap problema abans. És bastant un enfocament preventiu. Aleshores, el que intenta la policia és permetre a aquest jove que repari el dany que ha comès amb el seu delicte. Podria ser demanar disculpes a la víctima del delicte, podria també tractar-se de retornar alguna cosa que han robat a una botiga, per exemple.
Per tant, si ha robat caramels a una botiga, doncs disculpar-se i després potser també oferir-se per netejar la botiga o per fer alguna cosa que repari. I és molt important tenir en compte que no es considera com un delicte penal. Per tant, més endavant, en la seva vida, si tenen... Diguem que pel seu futur escolar i laboral això no compta com un delicte. I la policia ho anoten en el seu registre i el que és important també és que el delinqüent ha d'estar d'acord a participar. Per tant, molts d'aquests joves hem evitat que entrin en el sistema penal i estan doncs, dins aquest sistema de justícia restauradora, que rep diferents noms, és cert. Recentment hem estat analitzant els resultats d'aquesta justícia restaurativa i s'han analitzat els resultats i una de les recomanacions que surten d'aquesta anàlisi de resultats és que s'ha d'acabar de consolidar. És a dir, que no tots els joves de Gal·les tenen el mateix tipus de justícia restaurativa i això no hauria de ser així, hauria de ser més, diguem, global. Per tant, és un programa que té per objectiu no introduir-los en el sistema penal i la majoria de les persones cometen un cop un delicte i després paren. I hi ha diferents raons per les quals poden deixar de delinquir. Els joves són joves, per tant, cometen errors. Moltes vegades, quan s'adonen de l'impacte que tenen els seus actes, paren. Però el tema és veure quins d'aquests joves podran parar amb poca intervenció i quins d'ells podran seguir endavant delinquint. Per tant, a partir dels resultats de la justícia restaurativa hem après lliçons i ara la policia pot diguem, identificar millor els joves que poden reincidir o no. Per tant, el següent procés és per als joves que han comès delictes més greus en un primer cas, perquè la justícia restauradora és només pels que han comès delictes lleus, o bé els que han tingut algun tipus d'intervenció i no ha funcionat. Per tant, les reprimendes, diguem, és el primer resultat, la primera conseqüència per als joves delinqüents, ho administra la policia, no hi ha cap intervenció associada amb aquestes reprimendes o amonestacions, i també un punt important és que no hi ha cap constància. Diguem, en l'historial de la persona. I això és molt important en el clima actual perquè els joves podrien perdre oportunitats laborals. Evidentment, si aquest tipus de delictes lleus apareguessin en el registre de la persona, aquests joves tindrien encara menys oportunitats laborals que els altres. Per tant, és molt important que això no consti en el seu historial, per dir-ho d'alguna manera, aquestes amonestacions. I ara el nostre servei també apliquem això que anomenem avisos finals. Un avís final també és administrat per la policia, és una intervenció policial, i és o bé pels primers delictes lleus, o bé és un segon delicte d'una persona que ja ha rebut una amonestació. Aquest matí hem parlat una mica del nostre servei, el servei s'anomena IOS, és el servei per a delinqüents de joves. A vegades es diu també IOS o IOT. La diferència entre la S i la ET és el sistema o equip. Però vaja, és el mateix. És un servei que inclou diferents professionals. També treballem amb policia, treball social, llibertat condicional i assistència social. Treballen dins d'aquest servei per a joves delinqüents. És una agència o un servei que és multiorganisme perquè treballem amb diferents professionals, com hem vist aquest matí. Aquesta persona jove que ha robat alguna cosa, ha comès un delicte lleu, primer passa doncs, una primera avaluació i a la documentació us he inclòs un formulari d'avaluació. És l'avaluació que realitzem amb tots els joves, a tots els joves que arriben al sistema penal. Hi ha diferents àmbits de risc, hi ha una puntuació de l'1 al 5 per a cada un d'aquests àmbits. I la
puntuació també depèn del risc de reincidència. És a dir, per exemple, el 0 seria poc i el 5 seria molt. I la idea d'aquest formulari és tenir una visió general de la persona. Això és molt important després, potser no és tan important ara, però sí que és molt important per a les intervencions futures. I el que hauria de fer aquest formulari d'avaluació és donar forma a la intervenció que es posa en pràctica. Si, per exemple, té una puntuació alta d'abús de substàncies, el que farem al nostre servei és treballar en aquest abús de substàncies i treballem menys en altres aspectes. Per tant, aquesta avaluació té per objectiu modelar la nostra intervenció amb el jove que tenim al davant. 12 àmbits de risc, cada risc té una puntuació. És un document bastant llarg, com podreu comprovar. Per tant, generalment es fa amb una entrevista d'avaluació amb el jove o la jove, perquè tenim diferents estàndards que ens diuen com hem de fer les coses, hem de seguir un procés. Però diguem que aquesta avaluació no és l'única que fem. Com sabeu, és un procés continu i sempre podem anar revisant aquest formulari anomenat ACET. És un procés d'avaluació molt intens i també obtenim informació d'altres fonts. Podem parlar amb l'escola, podem parlar amb els pares, també parlem amb qualsevol altre actor o persona que estigui implicada amb aquest jove. I al final tot això ho fem per intentar tenir una eina d'avaluació completa i global. El document ACET, aquest formulari, és un document que té bastants carències, perdó, que es basa en les carències, en els dèficits. Nosaltres intentem també centrar-nos amb altres eines, amb els punts forts de la persona, perquè una persona no és només una llista de problemes. Una persona jove és primer un jove, una persona jove amb aptituds, amb punts forts, amb coses positives, i això és el que ens hem de centrar. Per tant, al nostre servei intentem també buscar els punts forts de la persona d'altres maneres. Per tant, aquesta persona rep aquest avís final, anem completant el document ACET, anem completant la intervenció al voltant d'aquesta persona i fins ara tot és voluntari. Aleshores, si el jove necessita una intervenció, nosaltres li donem, intentem donar-li allò que li fa falta i després explicaré què volem dir intervenció. Si la persona necessita la intervenció però no es vol comprometre, doncs en aquest punt no podem fer-hi res. S'administra l'avís final, es tanca el cas i esperem, senzillament, a tornar-los a veure, que tornin a nosaltres. Aleshores, si el jove no reincideix, perfecte. Però en aquest moment del procés la intervenció és totalment voluntària, no hi ha res obligatori. I aquesta intervenció es du a terme en la comunitat, en el medi obert, al lloc de la persona, a diferents llocs, a diferents entorns, diguem. A Leicestershire tenim diferents voluntaris que són els que fan les intervencions amb els joves i, per tant, sempre busquem voluntaris de la nostra comunitat per fer aquest tipus de feina i també altres treballs dins dels grups diguem, del panel members. I tenim uns 200 voluntaris actualment que ofereixen aquestes intervencions amb els joves. És més del doble del personal contractat. I utilitzem els voluntaris no perquè siguin barats, no, tot i que també hem de fer estalvis. Diguem que utilitzar voluntaris no té res a veure amb estalviar diners. Volem utilitzar voluntaris perquè permet que els joves tinguin persones que són models per a ells, són persones que estan al costat seu, que estan a prop seu. No és una persona que només els dona suport des d'un punt de vista professional. No, són gent com ells que viuen a la comunitat i, de fet, els seleccionem de diferents llocs. Les universitats també les incloem. A la nostra província tenim 3 universitats i també fem voluntaris de diferents llocs, perquè el que volem és justament tenir això, tenir una varietat de voluntaris que satisfacin les necessitats dels joves. Per tant, sempre intentem trobar voluntaris homes, són més difícils,
també necessitem voluntaris de diferents orígens ètnics, de diferents interessos i de diferents edats també. És molt important que no diguem només els joves necessiten joves. No, necessiten també tenir, gaudir de l'experiència d'altres persones d'altres edats. També els poden aportar molt. Per tant, els voluntaris són una part clau del nostre servei i, repeteixo, no té res a veure amb les retallades. Mai no utilitzaria voluntaris per fer feina de professionals. Hi ha hagut intents, perquè, esclar, el govern tindria temptacions, però nosaltres sempre ens hem resistit i diem que no, és a dir, les tenim per altres maneres. Els voluntaris poden aportar doncs, informació sobre el perill de l'abús d'alcohol, etc. Volem que el voluntari treballi amb el jove perquè l'acompanyi, el recolzi. També volem que de vegades els convidin a prendre un cafè i els ensenyin com es fa quan es va a una cafeteria i es demana un cafè. Hi ha joves que no tenen aquestes nocions bàsiques. Per tant, és una feina molt, molt pràctica la que es fa amb aquests joves. I tenim també programes de multes, avisos de multes, per exemple, d'un 20%. De vegades aquests avisos serveixen, de vegades no. Estem treballant. Hi ha un debat molt important pel que fa a la intervenció i la prevenció, quan s'ha d'intervenir amb els joves. Diguem que aquests avisos finals ens estan donant de moment bons resultats, però bé, és un debat que segueix obert. Aquí són els àmbits de risc, els podeu veure a la vostra documentació, per tant, m'ho saltaré. Perquè us sapigueu, per la vostra informació, el govern, la justícia penal, doncs sempre quan hi ha un nou govern tendeix a canviar coses, i el que passa amb la nova legislació és que aquests diferents passos, n'hi ha alguns que s'han eliminat. Ara els avisos finals s'anomenaran amonestacions, també, i hi haurà canvis també en aquesta seqüenciació de passos que teníem abans. Ara no hi haurà un resultat pre-tribunal i una altra diferència important és que les condicions sobre les amonestacions canviaran. Per exemple, l'abús de substàncies és l'exemple més fàcil. Si hi ha un delicte relacionat amb l'alcohol, doncs se'ls exigirà a fer una feina relacionada amb l'alcohol, formació, acompanyament, suport, si ho fan perfecte, i si no ho fan, no fan aquesta feina, han de tornar a la policia i aleshores se'ls pot condemnar. Diguem que són diferències d'aquest estil. Si el jove reincideix, aleshores va a davant del jutge i tenim unes sancions de primer nivell, diguem que és el primer nivell penal, i és per tots els delictes que es produeixen en la comunitat, en el medi obert. L'ordre de derivació, literalment, és potser el que més us interessi, ho explicaré una mica més en detall. Aquestes ordres de derivació van aparèixer més o menys el 2004 i es basen en els principis de la justícia restaurativa. És a dir, que integra la justícia restaurativa en si. És per a qualsevol jove que sigui jutjada per primera vegada i s'ha de declarar culpable, ha de reconèixer que ha fet el delicte i aleshores se l'envia a aquest panell de derivació, o aquest grup de derivació. Aquest panell de derivació, és a dir, el tribunal és el que ha de fer, és a dir, si és el teu primer delicte, has de reconèixer i després t'envien a aquesta derivació. I el màxim és de 3 a 12 mesos. Diguem que és el termini màxim on el tribunal està, diguem, actiu. Aleshores, aquí hi ha una avaluació, es pot fer un avís final i dins de 20 dies hi ha d'haver una reunió d'aquest
panell de la comunitat per valorar el cas. En el passat vam tenir molts problemes entre el moment en què es cometia el delicte i la data del judici. Vam haver de treballar moltíssim en el sistema penal per intentar millorar-ho. I avui podríem tenir un jove que ha comès un delicte el divendres i al cap de 20 dies pot ser que ja se li hagi donat una resolució. És a dir, que hem accelerat molt el procés perquè hem reconegut la importància i hem vist que no serveix de res intervenir al cap d'un any després de que hagin comès un delicte. Sí, sí, nosaltres és com vivíem abans, ho coneixem perfectament i és molt interessant que ho accelereu, intenteu reduir aquest temps. Nosaltres vam reconèixer que era necessari. Una altra cosa que ha canviat és que els joves estan en una situació caòtica molt sovint. Un jove comet un delicte i mentre espera que se'l jutgi comet un altre delicte i un altre i un altre i un altre. I el tribunal sempre està, diguem, impedint, sempre hi ha com retard, sempre va, diguem, corrent al darrere. I ara, amb aquest nou sistema, intentem tenir en compte també el que es va sumant a la llista de delictes dels joves. I és molt més eficaç. La vida dels joves canvien tan ràpidament, 3 mesos per a un jove és moltíssim temps. I és molt difícil fer una intervenció amb aquest tipus de delictes quan passa tantíssim temps entre una cosa i l'altra. Bé, aquesta reunió del panell comunitari és un panell que està presidit per 2 membres representants de la comunitat, 2 voluntaris que representen la comunitat a la qual ve el jove. I, de fet, està fora del sistema judicial i es fa a la comunitat. I aquestes reunions del panell comunitari es realitzen a llocs públics. Es poden fer doncs, a sales de l'Ajuntament, d'una escola, d'una església, d'una biblioteca, qualsevol tipus de lloc públic a la qual aquesta persona pot anar en la seva vida normal, diguem. I la idea és que ajudi la persona a reintegrar-la i una mica també que integrar la sentència d'aquesta persona a la seva realitat. És a dir, no és una cosa que passa a un lloc aïllat, no, és una cosa que hauràs de restaurar o de patir allà on vius, que és allà on també hauràs de deixar de delinquir. I és crucial per nosaltres que sigui així. Evidentment això representa reptes i dificultats quan estàs fent una reunió d'un panell comunitari a l'Ajuntament, per exemple, quan tens el centre social, quan tens, per exemple, en una sala que està fent una classe d'aeròbic o de dansa, i a l'altra banda una reunió d'aquestes, de vegades és difícil perquè, és clar, pots estar tenint una reunió sobre les conseqüències de cometre delictes sentint música i ball a l'altra banda. Això pot ser una mica complicat. Però bé, es tracta de fer tot el possible per integrar la persona a la seva comunitat. I, de fet, és el que volem veure. Aquesta és la teva comunitat. Has d'intentar no tornar a delinquir-hi. El lloc on tenen el lloc aquestes reunions, per tant, és important que estiguin dins de la comunitat, i presideixen les reunions els membres de la comunitat voluntaris. Aquests voluntaris són seleccionats, formats, inspeccionats pel nostre servei. Tenim un banc de voluntaris que estan doncs, a punt per presidir aquestes reunions i començar el procés immediatament. I després també aquest panell o aquesta comissió sempre està format pel president, que és el que té més experiència, després un membre, un vocal, que és un altre voluntari que forma part del procés, i després també hi ha un treballador del nostre servei de delinqüència juvenil. I el nostre membre del IOT està allà per assessorar. La resta de la reunió sempre és gestionada pels voluntaris. Fa una mica de por quan ho comentes, perquè sembla que estiguis donant el poder i l'autoritat a persones voluntàries. Però no és així perquè nosaltres hi som presents i sabem com va tot. De fet, els membres d'aquest panell de voluntaris són excel·lents.
perquè aporten la seva experiència, allò que han après, la seva vida, i aporten un tipus d'experiència que els nostres treballadors i tècnics no poden aportar sempre. Un altre aspecte molt important d'aquestes ordres de derivació, que tampoc no passen en cap altre tipus de sentències, que es convida a la víctima a participar en aquestes reunions. Amb cada sentència, amb cada jove amb qui treballem, si hi ha una víctima, sempre contactem aquesta víctima i li preguntem a la víctima si vol participar en algun tipus d'activitat restaurativa per part del jove. És la manera més fàcil d'aquestes ordres de derivació, és la manera més fàcil d'implicar les víctimes, a les quals, com dic, se les convida a participar en aquestes reunions. Per tant, en aquests casos hem de fer les reunions en llocs on les víctimes se sentin còmodes, en una hora i un lloc, com deia, doncs, que faci sentir les víctimes còmodes. I per ser totalment sincera, podria comptar amb els dits d'una mà el nombre de víctimes que han vingut a aquestes reunions per moltíssimes raons, perquè les víctimes... Bé, tenim una treballadora que treballa amb les víctimes, però de fet sabem que les víctimes són persones que tenen la seva vida, que tenen coses a fer i no sempre, diguem, volen dedicar temps a aquest tipus de reunions. És una reunió molt dura per a elles. Les víctimes poden ser una persona, pot ser una empresa, pot ser un establiment, o pot ser també la policia. També de vegades la policia intervé com a víctima a aquestes reunions. I la víctima no ha de dir quina intervenció s'ha de fer amb aquest jove, perquè de vegades aquesta persona té problemes amb la droga o problemes familiars, però sí que la família pot dir quina reparació vol rebre per part del jove. És a dir, que la víctima pot decidir si vol que el jove faci pintura i decoració, si vol que treballi per una organització benèfica, o si és adequat, doncs fer una restauració directa. Per tant, si es pot fer una reparació directa. És possible en alguns casos que es faci una reparació directa a la víctima. I tinc uns exemples del que hem fet en aquest sentit. The other aspect of all referral orders is L'altre tema important de les ordres de derivació és la intervenció. Sempre hi ha aquests dos aspectes, la reparació i la intervenció. I aquesta intervenció es dissenya per ser un programa que s'ajusti al comportament i a les necessitats d'aquesta persona delinqüent. Si aquesta persona jove, per exemple, té problemes de drogues, doncs, i després parlaré més d'aquest tema, si aquesta persona comet delictes perquè no s'està implicant bé a l'escola, no va a l'escola, llavors la intervenció estarà relacionada amb això. Agafaríem un dels educadors socials i s'implicaria i faria que aquesta persona tornés a l'escola. Tot sovint no és que aquestes persones joves no vulguin anar a l'escola, sinó que de vegades els exclouen, és a dir, que estan defenent el fet que aquesta gent que dona problemes no estigui a l'escola. De vegades és difícil ensenyar aquests joves perquè poden estar causant problemes a la classe i de vegades hi ha grups de pressió que fan que demanin que aquestes persones no vagin a l'escola. I amb les ordres de derivació tot es basa en un compliment amb èxit de l'ordre. Si la persona ho compleix tot el que li han demanat que faci, aquest delicte no apareix en els seus antecedents després. I és molt important pels joves, perquè quan treballem amb delinqüents de 10 anys, doncs, de fet, és que ja tenen coses molt problemàtiques a la seva vida, ja no em preocupo ara de si tindran una feina en el futur. Això no és la meva principal preocupació. Però per a un noi de 16 anys que acaba de deixar l'escola sí que li importa si podrà tenir una feina o no. I el fet que puguin complir tots els termes de l'ordre de derivació amb èxit és molt eficaç perquè facin tot el que els han demanat que facin. Així que això és una part important del procés. Aquestes ordres de derivació tenen una tassa de compliment del 40%. Hem parlat d'aquests avisos finals i la gent que ja ha comès delictes, normalment el
40% reincideixen. És molt important aquestes dades pel que fa al tipus d'intervenció i de condemnes en el medi obert. La reparació. He parlat una miqueta sobre la reparació. Feina sense paga, serveis comunitaris, feina voluntària. La reparació es converteix en feina no pagada quan la persona té 18 anys, l'anomenem així. I, clar, hem d'explicar bé a una persona jove què vol dir aquesta reparació, i està bé perquè forma part del procés de que entenguin per què fan aquesta feina. Així que donar-li un nom que la gent jove no entén no és intuïtiu, però sí que ajuda, perquè llavors, doncs, podem tenir aquesta conversa de dir, mira, és que això és per reparar el dany que has fet. Així doncs, les hores de reparació són d'entre 3 a 50. La major part de gent jove, quan els diu que faran 50 hores, diuen, què? Què dius? No, no, no ho vull fer. Però després sí que es fan, no ho volen fer, per exemple, en una setmana, però en un període més llarg de temps, que ho fan la víctima, per exemple, té quelcom a dir-hi, i fins i tot si les víctimes no van a la reunió, igualment poden tenir el dret a dir que volen que aquest delinqüent faci com a reparació. Poden enviar un representant a la reunió i així tenen quelcom a dir, encara que no vulguin anar-hi. Aquestes tasques inclouen doncs coses semblants a les que hem vist aquest matí en el documental. També tenim un taller de bicicletes, per exemple, on reparen bicicletes. Agafem les bicicletes de la Diputació, les portem en aquest taller, les reparen, i aquestes bicicletes es venen a adults que han rebut classes sobre com anar en bicicleta, que no saben bé com anar en bicicleta, i això probablement els ajudarà a trobar feina perquè hauran superat els seus problemes de transport per anar a la feina i així en podran trobar. I és molt important explicar als joves per què estan fent aquesta feina, així que sí que també tenim un taller de reparació de bicicletes. També doncs, hi ha tallers en què els joves fan caixetes per ocells, nius d'ocells. I tenim una llar d'infants i hospital de nens i fan reparació també amb gent jove, i amb aquests programes els podem explicar que estan fent això perquè estan reparant el dany que han causat. I, per exemple, els diners que es guanyin amb el que ells estiguin fent anirà a un hospici per nens petits. I tot i que estiguin, que tinguin vides difícils, poden veure que hi ha gent que ho està passant també molt malament, nens que estan a l'hospici, i els hi costa menys entendre per què ho estan fent. També tenim tasques doncs, de pintar i decorar en els ajuntaments. També treballen amb obres benèfiques doncs, per persones sense llar. I d'aquesta manera els joves experimenten problemes amb els que potser no s'havien trobat en les seves vides diàries. També ajudar altres joves en alguns projectes esportius, per exemple. I per donar alguns exemples, aquests són exemples reals que han succeït en els últims 6 mesos de feines de reparació que hem fet al IOS. Per exemple, una persona jove implicada en una ofensa criminal a l'escola durant les vacances, doncs van fer que fes neteja i manteniment general del local de l'escola. És a dir, aquesta persona va tornar a l'escola i va fer manteniment. Una persona jove que va robar plom d'una teulada d'una església, va fer reparació a l'església, doncs netejant el cementiri i pintant les tanques. Doncs és una manera de reparar aquesta ofensa. Una persona jove també que va calar foc a uns arbres i com a part de la reparació va netejar la zona d'arbres i va plantar arbres nous. Ho va fer amb un dels vigilants del parc on havia calat foc, i va veure l'impacte que havia tingut el seu delicte, les conseqüències, quan costen els arbres, etc. Una persona jove que va causar danys en una paret de maons, no tenia prou habilitats com per tornar a construir el mur, però el que sí que va fer va ser netejar tot el ciment que hi havia enganxat als maons del mur anterior. D'aquesta manera, la persona que va reconstruir el mur va
utilitzar els mateixos maons i es van estalviar aquests diners, tot i que igualment van haver de pagar per la reconstrucció del mur. I una persona que va cometre un crim en una parada d'autobús va netejar els grafitis de les parades d'autobús d'un carrer. Són exemples, n'hi ha que són menys individualitzats, perquè en aquest últim, per exemple, doncs no es pot aplicar la reparació a la persona que ha rebut el dany, però també tenim víctimes personals amb reparació directa, però és molt menys habitual. No m'agradaria comunicar que això passa sempre. Passa, però poques vegades. Bé, doncs més enllà de la reparació, ai, me n'he oblidat, he inclòs un contracte d'ordre de reparació en la documentació, està al final, si li voleu fer un cop d'ull, aquest contracte de derivació. És aquest d'aquí, perquè el podeu veure. I aquest contracte d'ordre de derivació, això és el que es fa a la reunió del grup, amb els membres del grup, del panel. És així, la persona jove té una còpia com aquesta, escrita a mà, perquè ho donem, li donem immediatament, perquè entenguin que això és el que ara comencem i aquesta és la teva còpia. Tenim a sota també una còpia en paper carbó, que després nosaltres ens enduem pel registre. I és com una manera de dir-los, ara comença aquesta tasca. Tenen aquí nom, data de naixement, i la part principal diu, m'he considerat culpable d'aquests delictes, entenc que el que he fet està malament i estic d'acord en fer aquesta feina. Sempre doncs, hi ha la part de reparació de danys i les hores, és a dir, s'especifica quina feina farà i quantes hores farà. I també si és el període en què ho ha de fer. D'aquesta manera la persona sap quan ho ha de fer. I tenen expectatives clares de la feina que cal que facin. I al final hi ha una part una mica més tècnica, que és com això es relaciona amb diversos aspectes. Per exemple, com es relaciona amb la possibilitat de reincidir el risc de dany i de vulnerabilitat. Tenim aquests tres acrònims al final que volen dir això. Cadascun d'aquests aspectes de la feina que farem amb aquesta persona ha d'estar relacionat amb algun d'aquests tres aspectes. I la segona part és la banda de la intervenció. És un contracte molt senzill. De fet, gent jove l'ha dissenyat. Els membres del panell ja estan implicats. I no dic que sigui la feina més fantàstica del món, però és un document senzill, és comprensible i gent jove ha ajudat a crear-lo. I fins i tot han decidit si ho volíem fer en vertical o horitzontal i ens ha agradat així perquè les cartes importants també venen en aquest format, en vertical. I és com el fet de rebre cartes, els enviem cartes de vegades perquè els fa sentir importants, els agrada rebre una carta a casa perquè els fa sentir que són persones importants. És una manera d'implicar-los, de fer que entrin en el projecte. Signaran aquest contracte en la reunió. Hi ha també una disculpa a la víctima i una sèrie d'altres coses que es demana que facin. I veurem com això afecta el seu risc de reincidir, la vulnerabilitat o el risc de causar danys. I pel que fa al risc de causar danys, hi ha molta gent que reincidirà freqüentment. Per exemple, robar una barra de caramel o alguna cosa semblada, coses petites. Però després n'hi ha d'altres que cometran delictes més violents, més perillosos. Aquesta és la diferència entre aquests dos conceptes. Així doncs, tenim una sèrie de feines diferents que podem fer amb ells. Aquí només tinc els titulars dels punts principals de la feina que fem amb ells. Un comportament delictiu. Bé, he portat un paquet amb mi, un fulletó que han desenvolupat alguns dels nostres voluntaris, està basat en un model de coneixement cognitiu pel que fa al comportament delinqüent, al comportament delictiu, i
Hi ha coses com, per exemple, el pastís de la culpa, que és com un diagrama en forma de cercle per veure de qui és la culpa. Li demanem a una persona que en un diagrama, en un cercle, dibuixi quina part de culpa és seva o d'altres, doncs posaré jo, la meva mare, els meus companys, la beguda... I aquesta és part de l'avaluació, perquè el que ens diu això és... El que jo crec que aquí atribueixo la culpa. Si dic que el 50% de la culpa és dels meus amics, bé, doncs potser no diríem que és pressió grupal, però bueno, hem de treballar amb això, amb aquesta persona. Veiem on hem d'intervenir. Llavors fem primer aquest cercle de la culpa al principi i després, i al final, hi volem veure que canvia el que pensen al principi i després, perquè han de ser responsables del que han fet. I aquests, tenim aquests cercles de la culpa, tenim també exercicis de balances, quines són les coses bones de delinquir i les coses dolentes, i les posen en una balança. Ho poden fer com vulguin, de manera lliure, perquè poden haver-hi coses bones, estar amb els teus amics, fer coses que t'agraden. No els guiem, no els jutgem, simplement els deixem que ho facin, basat en coneixement cognitiu. Fem aquesta feina individualment amb els joves, però també tenim un programa grupal. Així, de fet, depèn en les necessitats de la persona jove, la seva edat. I el programa que s'ha d'aplicar a cadascun, normalment entre 10 i 18 anys d'edat, és les edats que treballem, però mai posaríem un nen de 10 anys en un grup amb gent majoritàriament de 16 anys, perquè els tractem d'una forma molt diferent. Així, doncs, no els posarem en un programa de grup junts. I bé, us el podeu quedar, només he portat una còpia, però la deixo aquí. Tenim també programes de treballar en conscienciar-se sobre el que sent la víctima, per conèixer de primera mà els impactes que tenen els delictes sobre les víctimes. I hi ha molts exercicis per veure quin és l'impacte dels seus delictes sobre les persones. I no crec que tinguem temps per veure això que he portat, però probablement ho coneixeu. Qualsevol professional de la justícia juvenil té aquest paquet, aquests blocs de notes amb unes margarides. Col·loquem aquí la víctima i posem altres cercles amb margarides. És a dir, tenim el cercle amb una margarida enmig i després els altres al voltant. Tenim aquesta mena de nanúfers i posem al voltant totes les altres persones que s'han vist afectades i anem treballant amb això. No és res molt revolucionari, segur que tot són coses que ja esteu fent, però és per implicar les persones joves. Quals són les coses que faríem normalment? I barregem diferents nivells i diferents tipus de gent jove. També la feina amb l'abús de substàncies. Això ho fem, dediquem molt de temps. Tenim dos treballadors dedicats a això, dos treballadors socials que treballen directament amb aquests joves i utilitzant intervencions també terapèutiques amb aquests joves. Hi ha una barreja d'entrevistes, motivació, teràpia cognitivo-conductual, implicar la gent jove, minimització dels riscos. Així doncs, aquesta persona jove en el seu contracte podria tenir treball relacionat amb l'abús de substàncies i després un objectiu molt específic, reduir el meu ús de cannabis a 4 cops per setmana, per exemple. Per exemple, només els caps de setmana o en una festa. No els hi direm, no, res de cannabis, sinó que els hi direm reduir l'ús. Ho hem vist abans, el cannabis va passar de ser il·legal a il·legal, el consum, i bé, no és legal en absolut. I això va recórrer els carrers, va fer estralls als carrers de Leicester. Les delinqüents, per les delinqüents femenines, el més habitual és el que fem més sovint amb elles és controlar la ira, perquè el que fan és, doncs,
atacs lleus i hem de poder treballar en tractar les emocions, en controlar les emocions. I quin és? També estem fent una feina sobre els tipus de delictes més freqüents. De fet, si agafem una persona jove i la portem al club de futbol i els hi deixem que juguin amb el seu club de futbol preferit, doncs és una cosa que podem fer. Nosaltres vivim a Leicester, així que doncs, probablement la gent no està tan interessada en el futbol com aquí, però allà també tenim un equip de futbol. El que fem és descobrir què és el que la gent jove disfruta, què li agrada, i construir sobre això. És quelcom molt important. No és dir, mira, aquesta persona únicament és un delinqüent, però no, és una persona completa, té molts altres interessos. També demanem als adults per què cometen els delictes, doncs de la mateixa manera ho hem de fer amb els joves, potser de vegades és per la pressió grupal. I hem de reconèixer bé, de fet, de vegades no és exactament pressió grupal, sinó en l'entorn el que fa que succeeixin aquests comportaments. També tenim alguns programes de treball en grup, una sèrie de programes de treball en grup, conductuals, també un amb víctimes, de conscienciació sobre els sentiments de les víctimes, també un grup sobre el treball amb els que han doncs, robat cotxes o atacat cotxes. Els portem en un centre de bombers on tenen cotxes destrossats i el que fan, per exemple, és ensenyar-los què has de fer com a bomber quan has d'anar a treure una persona d'un cotxe que s'ha estavellat i com has de trencar el cotxe per treure'ls perquè vegin realment com és la situació. Però bé, també veuen molt com és el disseny dels cotxes en aquest sentit i com ho afecta. També parlem de seguretat i d'utilitzar diferents materials i diferents entorns. Hi ha molts entorns als que podem dur els joves per ensenyar aquestes coses i un dels més populars, tant amb els joves i el personal, és un departament de grup de capacitació de noies. Les noies, aquest grup de capacitació de noies se centra en les relacions. Les relacions, la seguretat, no parlem dels delictes en si, no sé vosaltres, però nosaltres estem tenint molts problemes amb explotació sexual de menors. Per exemple, els parlem de seguretat a internet, a Facebook, i també sobre les amistats, com pots distingir una amistat bona d'una dolenta, i també de com desenvolupar les relacions sexuals, com saber si una cosa està bé o no, perquè hi ha moltes noies amb qui treballem que són joves i que estan, des de molt joves, es veuen implicades en relacions que suposen cert grau d'explotació sexual. No parlem del delicte. El que fem és treballar en aquests temes subjacents que poden dur a cometre delictes. I també ho mirem al revés, el grup dels nois, que se centra en com és ser un home jove en la societat d'avui dia. Perquè molts nois amb els que treballem no tenen models masculins. És a dir, llavors els ensenyem a com ser un home jove en la societat d'avui, ho analitzem amb ells. Per exemple, ja fem servir un voluntari, un treballador, un policia. Són tècnics homes i els parlen doncs, de gestionar les emocions, que és força difícil. I un cop més, no parlem dels delictes en si mateixos, sinó més aviat de com és ser, per dir-ho d'alguna manera, un bon ciutadà. I no parlem de les conseqüències dels delictes ni res per l'estil. Aquests programes de nois i noies han estat molt populars, però no ho són tot. Fem una combinació d'aquests programes grupals i altres aspectes. I l'últim punt que tinc aquí, que no és perquè sigui menys important, és el treball amb els pares. Tenim dos treballadors que treballen amb els pares i nosaltres només som visitants, de fet, en la vida d'aquests joves durant un temps curt o més prolongat, però finalment
acabarem marxant de les seves vides i els seus pares seguiran allà. I es tracta de donar, de capacitar els pares i ajudar-los per traslladar la feina que nosaltres fem en un llegat a més llarg termini. És a dir, aquests grups són per donar recolzament als pares, fer-los grups per ensenyar-los com fer millor de pares. És com una escola de pares. I fem molta feina important en aquest sentit. Tenim uns treballadors especialitzats en aquests grups. I això és clau. Si tenim un delinqüent de 10 anys, està molt bé treballar amb el nen, s'ha de fer, però també cal que treballem amb els pares. Si no treballem amb els pares, llavors no li estem fent cap servei a aquest nen. És una part clau de la feina que fem, aquesta feina amb els pares, educació dels pares. Bé, això era pel que fa a les ordres de derivació. En el medi obert són sentències comunitàries, però la clau, els aspectes claus per incidir realment és l'ús de voluntaris, participació activa de la víctima també en tot el procés criminal i de derivació, i fer totes aquestes accions en conjunt i la participació de la persona jove. Hem passat d'un 80% de reincidència, després hem passat al 60% d'ordres de derivació, anem baixant de números. Les persones joves que reben ordres comunitàries, el que anomenem ordres comunitàries, que també anomenem ordres de rehabilitació juvenil, és una ordre individual que pot tenir 13 requisits diferents i el tribunal pot seleccionar qualsevol d'aquests 13 requisits i combinar-los de la manera que els sembli correcta. Podem tenir una persona jove només amb un requisit o un jove amb una sèrie de requisits. Ho limitem en 3, perquè si no és impossible pel jove. No hem escrit el codi, però és la recomanació, només 3 requisits. Quins són? Els principals que fem servir són la supervisió. Aquesta intervenció un a un, individual, amb el jove. Això ho anomenem intervenció un a un i vosaltres ho anomeneu de la vostra manera. Aquesta és la relació terapèutica que tenim amb una persona jove perquè pugui canviar. I el nivell de supervisió, la quantitat de contactes que tenim amb la persona jove, dependran de la puntuació del formulari ACET. Per això és important la puntuació. Que no us sorprengui doncs sentir que com més alta sigui la puntuació d'ACET, més vegades ens haurem de reunir amb la persona jove. Tenim 3 nivells, estàndard, augmentat i intensiu. Estàndard seria que us trobeu un cop cada 2 setmanes a un vigilància augmentada un cop a la setmana i intensiva 3 cops per setmana. Si algú té un nivell intens de contacte, han de veure una persona del sistema de justícia juvenil o algú que hagin designat per això 3 cops per setmana. Això és un programa bastant intensiu. Tenim un programa encara més intensiu, però després el comentaré. Així que la puntuació d'ACET sí que és important, perquè això determinarà el nivell de contacte amb la persona jove. Per això és important que ho fem. La supervisió, doncs, és el que hem parlat. També tenim l'activitat, que pot ser de fet qualsevol cosa, però localment l'activitat és la reparació. És a dir, activitat pràcticament vol dir tot el que implica la reparació. També tenim els programes, la feina voluntària, només de 17 anys en endavant, la feina no remunerada, i es limita en aquest grup d'edat. També el toc de queda, podem tenir un toc de queda, un dispositiu electrònic de toc de queda. Si els joves surten i només roben el divendres a la nit, doncs se'ls pot posar un toc de queda el divendres a la nit. Però la resta de la setmana pot fer el que vulgui. És a dir, que el toc de queda pot estar lligat, molt relacionat amb el que fa aquella persona. El que fem molt amb els joves
és que podem tenir, per exemple, la combinació de toc de queda i feina no remunerada. Si la persona no es lleva a temps per anar a fer la feina no remunerada, li dones un toc de queda la nit abans perquè se'n vagi a dormir d'hora i llavors es llevi per anar a fer la feina no remunerada. I pot anar de 3 a 12 hores la feina no remunerada. Als centres d'assistència normalment els portava la policia, ara ja no, ara els porten uns altres professionals. Es duen a terme els dissabtes al dematí i són una combinació de classes de gimnàstica i diferents formacions. No sé si teniu un equivalent aquí. Es van començar a fer per als hooligans del futbol i han seguit funcionant, tot i que encara tenim hooligans. Però bé, tenim aquest model de centres d'assistència i la gent jove hi pot anar. També podem tenir requisits d'educació. Com ho fem? Perquè, de fet, en la meva experiència, els joves no van a l'escola. I hi ha una legislació per jutjar les persones que no van a l'escola. Però, clar, hi ha gent que no té una escola on anar. De manera que tenim treballadors en educació que el que fan és recordar a les escoles l'obligació d'educar els joves. El tractament de salut mental, això també està disponible. Tenim dos treballadors de salut mental que proporcionen o que treballen en salut mental amb els joves. No ho fem servir tant. Dels pares o un altre lloc de residència. Una residència d'una autoritat local és bàsicament una llar per infants. Tractament de drogues i també proves per comprovar el consum de drogues, després activitat prohibida o exclusió, que poden anar conjuntament. Podria ser, en el cas del nen que roba caramels a una botiga, doncs és prohibit que vagi a aquesta botiga. Per tant, aquesta ordre, el requisit que podria obligar-li és no pots anar a aquesta botiga. Una activitat prohibida no pot ser mai cap cosa que sigui que ja és il·legal. Per exemple, no pots fer un comportament antisocial, no, perquè ja hi ha una llei que impedeix fer això. Per tant, l'activitat prohibida ha de ser una activitat legal, per tant, li has de dir no pots anar a aquesta botiga perquè sabem que és allà on sempre robes. L'exclusió igual, l'exclusió d'una zona, i després supervisió i vigilància intensiva és realment l'alternativa a la presó. Són 25 hores a la setmana de contacte amb un toc de queda i una activitat, és a dir, que se'ls obliga a un contacte de 25 hores a la setmana, un contacte entre el jove i el treballador del IOS o una altra persona designada. Per aquests joves creem calendaris, horaris específics, els podem proposar o una formació o una activitat, pot ser doncs, reunir-se amb el seu mentor, el seu acompanyant, qualsevol tipus d'acompanyament, però cal que sigui un contacte de 25 hores amb aquesta persona, inclosos els caps de setmana. Per tant, pot ser que també hi hagi sessions al cap de setmana. Fins i tot, inclòs el dia de Sant Esteve, el dia de Nadal, diguem que és la darrera diguem, alternativa pels pitjors diguem, infractors. Alguns exemples, per exemple, el programa de l'activitat pot obligar doncs, el jove a anar al grup de joves i després fer jardineria durant el cap de setmana, o bé un altre exemple seria doncs, no obligar el jove a allunyar-se de la zona de la botiga, o un toc de queda. Qualsevol combinació d'aquests requeriments, 3 com a màxim. Ara esmentaré breument les sentències d'empresonament, de detenció purament. És el que anomenem ordre de detenció i formació. I es diu així perquè se suposa que és meitat diguem, arrest o detenció, meitat formació. Bé. El mínim són 4 mesos i el màxim per aquesta DTO són 2 anys. Depèn de l'edat del jove, es pot tractar d'una detenció en una casa d'acollida, diguem, de menors, o bé una presó de joves, un centre més tipus presó. I depèn dels problemes que tingui el jove, pot ser que presenti problemes de, doncs, més greus i se l'hagi de portar a un centre amb més seguretat.
Per tant, la meitat es fa tancat i l'altra meitat es fa en medi obert. En funció del delicte, serà d'una manera o d'una altra, etc. I en realitat hem tingut molts pocs programes de custòdia, és a dir, d'empresonament a la nostra província. I penso que això és una tendència, hi ha una tendència de tancar centres a tot el país, perquè aquestes mesures que us estic explicant estan sent molt eficaces. Per tant, es deixa l'empresonament ben bé pels casos més greus, per delictes molt greus que no presenten cap alternativa, no hi ha cap altra opció que tancar la persona. O bé quan la persona ha reincidit tantíssim que al final l'única opció és tancar la persona. Per tant, hi ha cada cop menys persones que arriben a la presó. I no sé si a altres parts del país les xifres són diferents, però en el nostre cas la reincidència de les persones que han estat tancades a la presó és de 93%, és terrible, és horrible. És una experiència que no ajuda i els joves tampoc no els ajuda gens, és realment molt nociu. No estic dient que no s'hagi d'empresonar la gent que realment ho necessita, hi ha casos que sí que ho demanen, però hi ha molts casos que buscar altres alternatives és molt millor, perquè en molts d'aquests casos els joves quan se'ls empresona realment representa una barrera per desenvolupar la seva vida després com cal. La conducta antisocial és un tema que ha estat molt candent en aquest darrer govern, ha estat el centre del debat i hem implementat un enfocament incremental. És un nom una mica professional, però bé, la idea d'aquest enfocament incremental és que no es rep directament una ordre per comportament antisocial. El primer que fan aquestes persones és rebre una carta. Els pares reben també una carta dient al seu fill ha comès un comportament antisocial, sisplau no ho torni a fer. I si segueixen fent-ho, després hi ha un contracte de comportament acceptable. És un contracte entre la policia, l'autoritat local i el servei de delinqüència juvenil i l'infractor jove. Els pares també doncs han d'acceptar allò que el jove ha de fer per no seguir mantenint aquest comportament antisocial i al final, si cal, hem de fer una intervenció. Aleshores, quan tot això fracassa, si això fracassa, sí que va al tribunal. L'any passat vam tenir 40 contractes d'aquests. Només un va rebre una ordre de comportament antisocial formal davant del jutge, per tant, de 41. I finalment, he parlat abans dels pares. Els pares són clau, ja ho sabeu, jo també ho sé. Tanmateix, els tribunals tenen la possibilitat d'emetre una ordre per als pares. És a dir, si el tribunal pensa que els pares no estan duent a terme les seves obligacions, doncs poden rebre aquesta ordre, aquesta mena de sentència. I els pares rebran la sentència d'anar als serveis socials i hauran de donar allò que el jove necessita. I pot consistir aquesta sentència en una combinació de classes, de sessions en grup o bé de suport individual. I durant 40 anys no hem tingut cap cas d'aquest tipus d'ordre de pares i penso que no hem arribat mai a aquest nivell perquè fem intervencions molt precoces amb els voluntaris. Realment ja estem donant molt de suport als pares abans d'haver d'arribar al punt que un jutge els imposi aquesta sentència. Molt bé, aquesta és la meva diguem, revisió molt ràpida del nostre sistema. Penso que ara ho deixarem aquí i passarem a les vostres preguntes. Moltes gràcies. Quan has aconseguit poder reduir si t'ara el temps per mobiliar o començar el procés amb una adolescència? L'inici és mort? Aquest, no. Ah,
No, però per... Sí. Sí, hola. Mira, a mi m'agradaria saber com heu pogut reduir el temps per jutjar a un adolescent. Què s'ha... No, era jutjar. En 20 dies, sí. No sé. Bueno, és que... És al·lucinant, no sé. Yeah. It took primary... Sí. El govern va haver de reconèixer primer que això s'havia de reduir. El darrer govern laborista es va comprometre a reduir aquest temps i realment va demanar moltíssima feina en termes de, bé, a nivell dels jutjats, la policia i també a nivell legislatiu. Ho van fer, va costar moltíssim, vam haver de treballar moltíssim. Sense això, realment és pràcticament impossible fer la feina que esteu fent. Però bé, va ser una promesa, diguem, un compromís del govern laborista. El que heu de començar a fer és intentar fer soroll a nivell polític, perquè heu d'utilitzar la força no tant dels joves, perquè la gent al final, els delinqüents, no presta tanta atenció, heu de pensar més en les víctimes. Centreu el vostre discurs en les víctimes i una mica doncs, feu soroll i feu-vos sentir a nivell polític, però això, centrem-vos més en les víctimes que no pas potser en els delinqüents. Aquí hi ha una pregunta. Gràcies. És una pregunta per Mr. Robert Canton. La pregunta és que ell abans a la seva exposició ha plantejat com una mena de debat ètic que hi havia entre el que era el tractament igualitari per tothom i després el que era la individualització d'aquest tractament. Aleshores, no sé si ho he entès bé, però m'agradaria que una miqueta ampliés aquesta informació i en qualsevol cas, d'alguna manera, si podia posar algun cas concret o alguna metodologia que utilitzeu a Anglaterra. Gràcies. Okay. Thank you for the question. Gràcies per aquesta pregunta. Penso que és una pregunta molt difícil i no tinc una resposta fàcil, però jo penso que la justícia sembla que ens obliga a tractar les persones de manera justa, protectora, i que tractem tothom de la mateixa manera. Però la gent, les persones són diferents i les circumstàncies també són diferents. I el que és adequat i just per a una persona pot ser que no ho sigui per a una altra. Per tant, el que intentava fer era cridar la vostra atenció en el sentit que sempre us heu d'assegurar que respecteu les diferències com cal, però sense caure en la injustícia. No sé la resposta a la seva pregunta. Penso que hem de seguir treballant-hi. En el meu país, de vegades, hem sobrevalorat la igualtat. Sempre hem dit, hem de fer això, doncs ha de ser igual a tot arreu. Ha de ser igual per tothom. I la igualtat, o el fet de tractar tothom de la mateixa manera, no vol dir, no és equivalent de justícia. S'han de tractar els casos semblants de la mateixa manera, però també hem de ser capaços de reconèixer les diferències importants. Per tant, ha estat una mica una idea provocadora per motivar-vos. Penso que, bé, volia conscienciar-vos una mica per recordar-vos que moltes vegades hem concebut programes i projectes per tothom, per tractar la gent de forma igualitària, però l'impacte que té la gent en les persones és diferent. Per tant, el que m'agradaria és que els professionals siguin capaços d'utilitzar el seu propi judici, el seu propi criteri, i identificar les diferències de cada persona i ser capaços de vegades de no fer allò que diu el manual perquè estan veient que aquella persona necessita una cosa diferent. Això és el que volia fer.
Bé, gràcies, Tracy, per l'exposició, que ha estat molt interessant. Un parell de preguntes, una molt concreta. Quan parleu de reincidència, quin concepte de reincidència feu servir? És una nova... La policia torna a agafar el noi amb un nou delicte? És que el noi arriba a un tribunal i és jutjat i condemnat? És que pren nou contacte amb l'equip de seguiment de... I la segona pregunta és en relació a les referral orders, que no sé com l'han traduït, però no és la traducció, però que m'ha interessat molt perquè sembla com un punt així intermedi entre un procés restauratiu pur fora de l'àmbit judicial i una sentència judicial, no? I volia preguntar, entenc que es produeix una reunió en la que hi ha uns voluntaris que condueixen aquesta reunió en la qual participa el jove infractor i també, quan és possible, la víctima, no sé si algú més. I volia saber una mica com es desenvolupa aquesta reunió, com funciona breument. I també, un cop s'arriba a uns acords que el jove signa, no? Que hem vist el document aquest que signa i es compromet a seguir, qui fa el seguiment d'aquests acords i si els voluntaris d'alguna manera estan també implicats en aquest seguiment o és l'equip de Medio Verbo, no, en el vostre cas. Gràcies. Thank you. Well, with regards to the... Gràcies. Pel que fa a la reincidència, el que fem és basar-ho en les dades de la policia. I són noves sentències, no són noves detencions ni nous càrrecs, no, són noves sentències. Com que tenim agents de policies al IOT, tenim l'accés a la seva base de dades i diguem que la seva base de dades no és la més fiable que hi hagi al món, però bé, utilitzem de vegades la seva base de dades i combinem això, les sentències i la base de dades de la policia, però bàsicament és tornar a ser sentenciat o haver comès un delicte al cap d'un any. Cada gener fins a mes de març tenim una llista de totes les persones que han passat pel nostre servei i els fem un seguiment durant tot l'any fins al gener i març, fins al març següent, i comprovem si han reincidit en algun delicte o no. Utilitzem les dates del servei judicial de la policia i així és com avaluem si han reincidit o no. No és perfecte, però tampoc no està malament. I pel que fa a l'ordre de derivació, el que passa en realitat és que els membres d'aquesta reunió, és a dir, els dos voluntaris, tenen els informes d'aquesta persona abans de la reunió, aleshores es reuneixen en un lloc públic amb el treballador del IOT, amb una reunió planificada, i el jove, disculpem, ho hagués hagut de dir abans, el jove i un pare, o els dos pares, venen a la reunió i totes les converses, tots els debats passen amb el pare i el jove al davant, presents. No hi ha res a banda, és a dir, tot es fa davant seu per involucrar-los, per motivar-los, etc. Per tant, al final, si està d'acord, signa un contracte en aquella reunió, donem aquest contracte a la persona, al jove i se'n va. Pot dir, no, faré això, però això no. I aquí és on els voluntaris han d'intentar fer ús de les seves habilitats per convèncer-lo, però és que sempre es fa amb el consentiment del jove. Se'ls dona el contracte, després se'ls fa un seguiment per part dels nostres tècnics en funció dels contactes establerts, pot ser 3 cops a la setmana, si estan al nivell més alt, o un cop al mes. En funció del delicte, la intensitat varia. Aleshores, hi ha aquest seguiment per part del nostre equip durant la durada, i cada 3 mesos el jove torna a la reunió, es reuneix amb els mateixos voluntaris i els explica doncs com ha anat, en fi, es posen al dia. Aleshores es reuneixen al principi i després dels 3 mesos al final. Si no s'impliquen amb el procés, el panell ha de decidir si ha de passar el cas al tribunal o no. És el panell qui ho decideix. I l'altra decisió que pot prendre el panell és valorar, diguem, el progrés. És a dir, si revocar, de fet, aquesta feina quan ja està actuant bé, diguem.
Diguem que el panell de voluntaris és qui acompanya el jove durant aquest procés. A question for Tracy Green. Pregunta per a Tracy. Anglaterra tenia entès, i el País de Gal·les, que bueno, és un país que ja, notòriament, hi ha una gran col·laboració dels recursos de la comunitat. Jo el que volia saber, per aclarir, és quina composició tenen aquests organismes, si se li pot dir així, en què estan composats pels equips de tractament de medi obert, amb els treballadors socials, amb els serveis sanitaris, els serveis d'educació, etc. I si aquests serveis, o sigui, quina regulació hi ha de tipus legal o estatal dins Anglaterra o el País de Gal·les? És a dir, existeix aquesta regulació o aquest tipus de reunions i acords que es prenen són fruit d'un consens i de col·laboració entre els professionals de la comunitat i els serveis d'execució de mesures? Gràcies. The Youth Offending Services are made. El nostre servei està composat pels 5 professionals clau que han d'estar presents per la legislació. Una legislació que vam introduir el 98 i va ser realment un component clau, el fet que havien de ser de múltiples organitzacions. Des d'aleshores, molts serveis han crescut molt i són molts, 4 o 5 cops més grans que el que eren al principi. I bàsicament està format per professionals de servei de justícia de menors, penal, i al Regne Unit, no hi ha cap qualificació per a la justícia penal juvenil, no està reglat, diguem, però sí que hi ha molta formació informal, per dir-ho així, no reglada. I després les altres persones venen d'uns perfils diferents. La majoria de persones que treballen en els nostres equips són treballadors de la justícia, diguem, penal, i tenen una formació diferent. Tenim els agents de la llibertat vigilada, hi ha persones que tenen més aviat una formació pràctica amb els joves, també tenim treballadors especialistes en programes amb grups, tenim també un treballador especialitzat en el mentoratge. És a dir, diguem que és una economia barrejada, diguem, de tècnics i de professionals. Acabem de contractar una infermera especialitzada en salut pública. També estem buscant assessors especialitzats. És a dir, que dins, o, diguem, la legislació, el que ens requereix la llei és tenir aquestes 5 persones clau, i després podem contactar qui vulguem per satisfer les necessitats dels nostres joves. Pel que fa a la normativa, nosaltres tenim els National Standards. Aquests estàndards nacionals indiquen els documents que hem de completar, els contactes, ens especifiquen quantes vegades hem de veure un jove després de, doncs, un cop començat el procés. Ens dona diferents orientacions, sobretot a nivell dels contactes i del calendari, de la seqüenciació dels passos. I després el lloc de les reunions i el calendari una mica es fa més per consens. Per tant, intentem reunir-nos amb els joves a llocs i hores que els hi va bé, però si no estan massa, diguem, predisposats, al final els has de recordar, escolta, més un mandat judicial. Però bé, es tracta de trobar l'equilibri. Les nostres regulacions bàsiques es basen en aquests National Standards que especifiquen allò que hem de fer. I també tenim altres requisits legislatius que hem de complir, com ara la llei criminal. És a dir, tenim altres lleis que hem de complir, i també
ens inspecciona un organisme anomenat doncs, Inspecció de la Llibertat Vigilada de Sa Majestat. En fi, també hem de som supervisats també per un altre organisme a nivell nacional. És a dir, tenim diferents indicadors de rendiment de la nostra feina que hem d'anar complint per anar, diguem, mostrant els nostres resultats. És a dir, que hi ha molt, diguem que el sistema d'organitzacions és bastant, l'entramat és bastant complicat. I wonder if I could just make a very quick comment about national standards. I molt breu sobre les normes nacionals, perquè això toca la pregunta anterior sobre la discreció. La Tris ens acaba de comentar que els que treballen a la llibertat vigilada treballen amb els que fan les inspeccions, tenen els models d'adults, els estàndards d'adults que s'han alleugerit una mica i que el govern cada cop més diu: sou professionals, utilitzeu el vostre criteri. Volem que vosaltres obtingueu bons resultats, però com ho feu? Bé, creuen que han sigut massa prescriptius abans. Així doncs, encara hi ha normatives nacionals, però hi ha signes que indiquen que això canviarà. Estan dient, bé, els professionals, sou professionals, heu de fer servir el vostre criteri, per això us donem formació. Si es tractés només de seguir un manual de normes, no necessitaríeu formació i no es jutjaria la vostra eficàcia segons els resultats que obteniu, sinó pels processos. Així que en la nostra llengua, doncs, el que fem és mesurar els resultats. Bé, moltes gràcies de nou a tant a la Tracy com al Robert, i ja per acabar l'acte dono la paraula al cap d'àrea, al senyor Andreu Bostany, que si vol passar a descomiadar l'acte.